La mala vídua, una cançó popular. Mon marit jeu de quartanes jeu al llit. Ja n'hi són vingudes ganes de menjar carn de cabrit. Jo que no l'aimo, el meu marit. Dones, jo que no l'aimo, el meu marit. Me'n so saltat a Solsona a comprar-li un bon cabrit. De tant de pressa que anava, i s'ho ha estat un any i mig. Quan ne vaig tornar a casa, ja el trobo mort i podrit. Me'n vaig a trobar el notari per veure que m'ha deixit un bastó al cap de l'escala i un altre al costat del llit. Pregunto a la cosidora si l'havia ben cosit, amb una agulla sequera i amb una embasta d'un dit. Pregunto en el qui l'enterra si l'havia colgadit, amb un càvec sense punta i més fondo de mig dit. Me'n vaig anar al cementiri per veure si és ben podrit. Un foradet ja n'hi trobo, que m'hi passava el dit xic, i s'ho ha posat una pedra que pesava quintar i mig. I li dic un Pare Nostre que l'infern puga bullir, i també un Ave Maria que si hi és no en puga eixir. Heu escoltat La mala viuda, una cançó popular.